Catalunya està en perill. Des que abans era normal i ara és horrible. Qui va ajuntar Catalunya amb Castilla i Lleó? Qui és el culpable? Qui és responsable? D'on ve l'origen? Voleu que t'expliqui? Doncs bé, començarem del passat fins avui. Catalunya és un país a Europa. Catalunya parla català. Catalunya té un alfabet, C trencat. En l'era prehistòria, els catalans van començar a dibuixar en les parets de les coves. En les pluges que va ploure, va caure un raig en un tronc. I llavors li han posat un nom que es diu Flama Catalunya. Un foc que està calent, aunque és normal i corrent. Els cavernícoles estaven dormint. Llavors, una persona tiene que cuidar el foc. Però ell també s'ha dormit. I va sortir un home de l'altra cova. Va caminant silenciosament i van a robar el foc. Se l'en va portar. Se va sortir corrent, però llavors van a tropezar en una pedra. Va sortir volant com un ocell i va caure al precipici. I llavors està la mandíbula. Està en Banyoles. I altres també. Una calavera. Ja després van arribar paleolític, neolític i ara edat metals. I llavors van arribar l'era medieval. Castell, poble i reial. Abans d'això parlarem d'aquesta. Coneix Gilard del Rosselló? Sí, és el rei l'origen del primer del Catalunya-Aragó, en l'any 850. Ara podem seguir. Després, el rei va crear un llibre de les regles, com aquesta, i va posar això. Regla número 1. Catalunya és un país a Europa. Regla número 2. Catalunya parla català. Regla número 3. Catalunya té un alfabet C trencat. Regla número 4. Catalunya no es pot juntar país amb Castella i Lleó, Navarra i Andalusia, perquè té regla número 1. Regla número 5. Catalunya és llibertat. Fins va arribar regla 90. El rei va guardar el llibre de regla a la cambra, quan sigui el nou rei. En l'any 1208, els medievals i el rei Catalunya estan molt tranquils del tot. Però per fi acaba de néixer algú. Dames i cavallers, el famós de tot el país que has conegut, Jaume el Conqueridor. Sí, és el rei Catalunya, el famós de tota la història. És digna Catalunya. És digna llibertat. Aquest rei és un heroi. Tu què penses? Ell se'l veia d'aquesta. Per exemple, aquest és l'escut de Catalunya. També està en València. I aquest és el mapa així. Això és el real Catalunya. No oblideu, el rei va anar a lluitar contra els dolents, que l'està amenaçant, però ell tiene que protegir d'aquests països per la justícia i de la llibertat. Llavors, el rei va morir 1276 i té 68 anys. Van enterrar a Santa Maria de Poblets. Dies després van a tenir racó l'estàtua i col·lecció de Jaume el rei Catalunya. És així. Després de tantes anys, el país està ben tranquil. Tot era normal perquè estava molt tranquil·lament. Tot era normal. De moment, tot era tranquil. Però llavors, algú va mal. El país té mal pressentiment i és per això que no confiaria d'ell por si corre en perill. Sentiria mal gust. I no li agradarà molt. Se sentirà horrible. Dames i cavallers, el culpable més origen de tot el país que te van a sentir la ira i radical. El presentem idiota Fernando Católico Tonto.
sí, tu di la veritat, com pot ser que aquest rei no confiaria d'ell que és el verdader culpable de tota la història? Doncs te l'explico. Fals rei Catalunya se casó amb la reina Isabela Castilla i Lleó, que es diu Isabela. Sí, però llavors, en el país Catalunya s'enllutant Castilla i Lleó fue l'any 1515. Això és tot la veritat, i vosaltres no han notat res de què va l'origen. Però el país estan protestant per desfer-lo d'ell i no ha fet cas amb totes les lleis que no li havia fet cas en tota la vida. Si et trenques la regla, pagareu. I llavors va tenir 3 opcions. 1. Abandona la idea. 2. Expulsar. El rei ha de dimissió per no complir les regles i buscar nou rei. 3. Mort. El rei ha de morir tallar el cap per saltar la regla com si estigués donant-li la gana. I no del tot, també compta enrere 10 segons. 10, 1, 5, 2. Quan arriba 0, 3. I llavors, com que no s'ha complert, el fals rei s'ha tallat el cap en guillotina i tot el poble està molt feliç i buscarà un nou rei per casar la reina Catalunya. I així els demás van a posar nova regla. Regla 91. Catalunya prohibeix fer nans. Nom persona sí, nom rei no. Regla 92. Catalunya prohibeix catòlic. Església sí, nom rei no. Què passaria si Catalunya seguiria sent país d'Europa i Navarra també està en acord? Que los països todavía està així com abans. No obstant, així no tindrà problemes sobre les burles de país, idioma i alfabet. Efectivament, per no tenir problema d'economia ni de res. Així, procurarà més tranquil·lament per no fer baralles, ni entre violència ni de res. Perquè això, si no funciona, seria caos i destrucció. Tindria molt problema. Però quan siguin així, tot estarà a la normalitat. I un rei busca la nova reina, que sigui una persona normal o pobresca, perquè converteixi la reina. Així estarà solucionat, perquè tornarà a la normalitat. I ara tornem a la línia fals espai-temps. Al país Catalunya no li agrada molt perquè odia tant, i això és insuportable. Ara vosaltres mireu en la línia del temps al present, perquè obrirà el teu cervell i serà la veritat. Aquesta és la realitat. La gent s'està creient i altres no, perquè són tontos, com si fos el cervell atrapat d'una presó. Si és així, si no et creus, el dimoni va per teu. I no del tot. Parlarem sobre pirates a Amèrica. Els pirates van a robar en la illa de Catalunya. Van a robar un gerro, joies i altres. Se la van portar i llavors s'ha anat al vaixell a volta del país. A Amèrica ets un lladre, ets un dimoni. Saps per què ho ha fet ell? Ell ha causat un problema i us diré la veritat. Católico demonio és anti-Catalunya. I ara avancem perquè els polítics, altres sí que es creien la història
d'avantpassar Catalunya i altres no. Ell sí que ha rentat el cervell, com si tornessi més tonto que no ha dit la veritat. Mira que el polític s'està rient com una mentira, aunque esclar, era un comportament del diabòlic que està rient de mentira. Díselo al detector de mentira, així aprenderàs no dir-te mentira mai més de la teva vida. En altres paraules, si tuviera en país Catalunya, ojalà que vosaltres t'agradaria en idioma com, per exemple, Eurovisió Catalunya, Eurocopa Catalunya, Copa Mundial Catalunya, Nintendo Catalunya i diversos més. Parlem de Nintendo. Té un català per primera vegada. Només està Les aventures de Tintín i El secret unicorn. I també Nintelipe, Nintendo Catalunya Sport. I et diré una cosa. Coneix Draghi? El Draghi Història Catalunya? Doncs sí, a baix en la descripció està de l'1 fins al 4. Veieu en aquesta escena el que va passar això. Mireu. El príncep. És probable que Maquiavel s'inspirés per escriure aquesta gran obra en Ferran II, rei d'Aragó i de Catalunya. Però abans d'anar més endavant, cal presentar-lo. Ferran II d'Aragó, fill de Joan II i de Juana Enríquez. Es va casar amb Isabel I de Castella. Van ser els reis catòlics. En les seves persones es van enllaçar els antics regnes d'Espanya. Que en realitat vol destruir Catalunya. La cosa ha anat malament. Si hi ha provocació, mal. Qui borri història a Catalunya, destruir Espanya. I davant d'això, TV3 no ha posat subtítol català. Qui és l'únic que no ha posat? En castellà. Això seria una vergonya. Ves el vídeo que no ha sortit subtítol català? Doncs te demostraré. Sí, en català també s'ha de posar subtítol castellà, perquè no entenem res d'idioma. Si no tradueix, fatal. Jo ho posaré això. Mireu. Això ja està ben millor. I per colmo, no havia vist lo que ha fet cosa... Sí, seria imperdonable lo que no suportaria d'aquesta vegada. Doncs aquesta vegada faré 8 vegades repetir aquest vídeo. Això. Aquest és per Catalunya. I sí, seria un bon càstig. Això ja no tardaria mai més. Fueran com un heroi de justícia. Ara diré la resposta de tota la veritat. Qui va casar amb la reina Isabela? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui va juntar Catalunya amb Castilla y León l'any 1515? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui va destruir Regla Catalunya? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui és anticatalunya? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui és anticatalà? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui és anti-C trencat? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui va destruir Moneda Catalunya Economia? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui és antillibertat? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui és que diu mentira a la història d'Espanya? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui és el rei lladre? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui va ser idiota crisis tonto? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui va ser idiota recorte tonto? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui és antiecologia? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui va ser que tornessi a juntar el país 11 de setembre 1715? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui va ser idiota guerra mundial tonto? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui va crear idiota fascista tonto? Idiota Fernando, catòlico tonto. Qui va crear
idiota ultraderecha tonto? Idiota Fernando, católico tonto. Qui va ser indrets inhumans? Idiota Fernando, católico tonto. Qui va crear idiota Partido Popular tonto y idiota Ciudadano tonto? Idiota Fernando, católico tonto. Qui va rentar el servei a Espanya, Castilla i Lleó? Idiota Fernando, católico tonto. Qui va ser el nou rei Felipe, Espanya, Castilla i Lleó? Idiota Fernando, católico tonto. Qui va ser atemptat Barcelona? Idiota Fernando, católico tonto. Qui va ser idiota 155 tonto en dos idiota guerra mundial tonto? Idiota Fernando, católico tonto. Sí, aquest origen culpable és de ell. Si és culpa d'ell, és culpa d'ell. Han tingut un problema mental que no ha dit la veritat i no ha complit aquesta regla que no han separat perquè ho ha fet provocar la ira. El país estan criticant. Han arribat al 100% i és millor que per a país a construir murs per a país. Sense ser trencat, no hay enya. Sense català, no hay castellano. Sense Catalunya, no hay España, Castilla y León. Si t'ha agradat aquest vídeo, per favor, publica't aquest vídeo, posa-hi m'agrada i comparteix per a la justícia. Moltes gràcies. Qui vol ser el nou emperador, emperadora, rei, reina, príncep, princesa de Catalunya, Jaume el Llibertador?